Aquí hem tingut unes pèrdues extraordinàries, no aquí a Pedreguer només, no? Al País Valencià, a Espanya, unes pèrdues enormes de lo que és el patrimoni arquitectònic, iconogràfic, històric i demés. Hi ha hagut tres grans moments de destrucció, de pèrdua, de robatori, que ens han portat a tots una part enormement important de la història patrimonial. Una va ser una gran pèrdua, la desamortització, en el que van exclaustrar a moltíssims convents, van apropiar moltes coses, teòricament per a posar en producció terres i demés, però això va dur a que els tresors extraordinaris quedaren en mans de gent que l'únic que tenien en diners, no tenien ni coneixement ni res, es van malvendre o ho van destruir o ho van usar per a fins impropis. Una altra va ser la guerra del francès, contra Napoleó, en el que ahir el que va haver va ser sobretot robatoris. Entraven a l'església, s'acuien un retaule i cap a França. I la tercera va ser en els anys primers de la guerra civil d'ací, en el que colles d'indocumentats, fanàtics i ignorants, l'ISIS d'ara que veiem allí i tal, que aquí hi havia anarquistes, comunistes, això, se dedicaven a cremar, a destruir, per pura ignorància, i ens van desfer una cosa que era de tots. Aquells pensaven que era de la Iglesia, o era religiós o era de ric, no, en el fons era de tot. Era de tot. Perquè un palau renaixentista és de tots, encara que el propietari siga fulanito o menganito. O un quadre de Zurbarán és de tots, encara que el propietari en un moment donat siga una ordre religiosa. Però ho van destruir. Però ens van deixar pelats. Hem perdut moltíssim, malauradament. Això ha passat també en molts pobles en les icones de paret. I van destruir molt.